Hola, soc Maria Concepció Facundades, monja de l'Orde de la Mare de Déu de l'Empenta, del convent de Sant Bonifaci, i us vull parlar de l'anomenada grip A, que, com sabeu, preocupa molt a la nostra població. Soc llicenciada en Medicina per la Universitat de Mollerussa i vaig fer un màster a la Universitat de Massachusetts i un altre al Corcoran. Mentrestant, mai no vaig deixar de fer els meus rezos. Les matines a l'alba, l'àngelus a les 12 de migdia i les vespres als vespres. Tot i així, ho vaig aprovar tot i ara he estat escollida per la Madre Superiora per adreçar-me a tots vosaltres i explicar-vos la meva teoria sobre la grip A, que vaig desenvolupar jo mateixa el dia de Santa Quitèria entre els rezos de l'àngelus i les vespres. Aquesta teoria la vaig exposar jo mateixa l'altre dia a la Madre Superiora i des de llavors que té uns mals de cap que no se li passen amb res, la pobra. Ves que no tingui símptomes de la grip A, ai senyor! Anem a la part científica. Els mitjans de comunicació en diuen grip A, però en realitat es diu virus AH1N1. Com ja sabeu, els periodistes no els doneu noms gaire complicats, que són gent intel·lectualment molt justeta. I per simplificar-ho i entendre's entre ells, li van posar A, que és la primera lletra que van aprendre a l'escola dels caganers. Bé, anem al gra, que no m'agrada perdre el temps. Aquesta grip no és nova, com molts la van anomenar al principi. En realitat ja la vam tenir el 1918, o això deia una revista d'aquestes que llegeixo a la sala d'espera dels dentistes. Ara no et sabria dir si la revista era de 1918. Tant se val, el cas és que ho vaig llegir. Però resulta que el 1977 uns laboratoris van fer unes putineries d'aquelles que fan els laboratoris. Van desenterrar un esquimal i van revifar el virus. Tampoc n'hi havia per tant. Només van provocar 137 morts en tota Europa, mort amunt, mort avall. Penseu que la grip normal, també anomenada grip estacional, en provoca molts més de morts. I no s'esvera ningú. Diuen, mira el pobret, tan bo com era, i se l'ha endut una grip. I ja està. I per què, doncs, ara hi ha tant de rebombori? Jo us ho diré, que ho vaig aprovar tot i sóc llesta com una fura. Creieu-me, les paraules clau són calés, laboratoris, omplir diaris... Barregeu-ho tot i ja ho teniu! No sé si he estat prou clara i explícita, però no m'agradaria portar problemes al convent i que la madre em faci resar 3 rosaris mentre miro, sí, aquell, el Monegal, que m'agrada tant. Apa, siau, i que la Mare de Déu de l'Empenta us protegeixi.